Radiografiem, un podcast de llengua i literatura fet a Bocairent, de la mà de Rigo i Salomé. Ens pots escoltar a Ràdio Bocairent i, com no, a les xarxes socials amb el nom de Radiografiem. Benvinguts al tercer episodi de Radiografiem. Avui el meu company Rigo no ha pogut vindre perquè està de vacances, així que, per a no quedar-me soles, vos he portat un convidat molt especial. Però abans de presentar-vos-lo, m'agradaria recordar que en l'últim programa vos van comentar que volíem dedicar el tercer episodi a la poesia, però això haurà d'esperar, ja que en el programa d'avui entrevistarem el bocairentí Francesc Molina, que és l'autor del llibre El valencià que jo encara vaig conèixer. Bé, avui tenim ací a Francesc Molina, que és l'autor de El valencià que jo encara vaig conèixer, publicat el 2018, on s'arrepleguen més de 2.000 entrades de paraules, expressions, que es troben en desús o bé que ja cada vegada es fan servir menys. Este llibre té un pròleg de Maria Conca, que és una escriptora i lingüista de Beneixama. És doctora en Filologia Catalana, professora a la Universitat de València i catedràtica. És especialista en el tema que avui tractem i ha publicat llibres sobre fraseologia. Per tant, no és qualsevol cosa que el llibre tinga un pròleg de Maria Conca. Francesc, com et va vindre la idea de fer aquest llibre? Anem a veure. Jo, des que tenia 18 anys, em vaig fixar en una cosa curiosa, no? Que la llengua que parlaven els joves no era la mateixa, no era exactament la mateixa que la que parlaven les persones majors. Per exemple, mon pare. Sí. I no, en fi, que mon pare no és que fora molt vell quan jo tenia 18 anys, però quan senties parlar a una persona de 80 tants anys, utilitzava uns termes que jo no havia sentit mai. Per exemple, ajubit, és a dir, acatxat. Què fas ahir, ajubit? Alça't que en aquesta posició al final estaràs, en fi, el cansaràs, no? Per exemple. Sí. I clar, ajupit, jo no ho havia sentit. Això, ajupit, sí que ho havia sentit, sí que ho havia llegit, això en llibres, sobretot llibres de literatura, no? Però no ho havia sentit oralment a cap persona, no? I clar, quan ho sents, realment em crida l'atenció. I qui diu ajupit en diu moltíssimes més, no? Sí. I clar, això em va despertar la curiositat i vaig començar a notar, a registrar-les, no? Sí, això volia jo preguntar-te, no? Com havia sigut este procés? Havies anat anotant-les en una llibreteta? Sí. O com ha sigut? Efectivament, sí, no en una llibreta, en trossets en fulls, en fulls, però he de reconèixer que d'una manera desordenada, en fi, perquè encara no sabia ben bé què faria jo d'això. Simplement volia... Era curiositat o inquietud. Sí, simplement volia recollir-les i conservar-les, no? Però sense plantejar-me que això, al cap dels anys, es materialitzaria en un llibre. I la inquietud era simplement la de constatar que jo en un moment donat havia sentit aquesta paraula a fulanet, una persona, normalment una persona de Bocairent, no? Sí, perquè al final les paraules se les emporta el vent, no? Però si tu tenies escrit era com a que queda constància, no? Efectivament, sí. I per això el títol del llibre, no? El valencià que tu encara vas conèixer. Sí, perquè ara hi ha molt poques persones de les quals és possible, en fi, o a les quals tu pots sentir
alguna expressió, alguna paraula que no coneguen, més que res perquè són persones que ja han faltat ja. O en queden molt poques. O en queden ja molt poquetes. Però encara vaig arreplegant. Molt bé, encara, no? Clar, jo he llegit a la introducció del teu llibre que dius: tinc l'antena desplegada permanentment, sobretot quan el qui parla és una persona major sense estudis, cada vegada en queden menys, cosa que la fa pràcticament impermeable a la contaminació lingüística. Sí, eren unes persones que no ven la televisió, eren unes persones que no estaven contaminades, entre cometes, no? Sí, perquè ara estem contaminats, no? És veritat que tot i que aquestes persones generalment no tenien una formació universitària o no tenien estudis, no? En canvi ara els joves que sí que hem tingut accés a la formació sí que estem contaminats. Estem farcits de castellanismes, d'anglicismes, i aquestes persones tenien més riquesa lingüística del valencià. Però és que, clar, passa una cosa. Fins i tot les persones majors, d'una manera inconscient, se'ls encomana o se'ls adhereix alguna expressió o part del lèxic castellà. Sí, estic parlant, per exemple, de mon pare, no? Mon pare sempre havia dit, referint-se a una acumulació de núvols que són un símptoma d'una tempesta, sempre s'havia referit com a tronada o nuvolada, i de sobte comença a dir comença a referir-se a aquestes formacions nuvoloses com a tormentes. Sí, clar. Tormentes. I clar, quan donaven la informació meteorològica, en castellà, no hi havia altres mitjans de comunicació o de difusió. Resulta que, clar, això s'encomana, no? D'una manera que no sabia com explicar, però que realment és així, saps? I un dia, que ara pense, no li ho havia d'haver dit, li va dir: pare, però per què diu tormenta? Si sempre havia dit nuvolar o tronar, no? O tronar. I es va quedar mirant i jo dic: ui, em pega un calbissó. Un calbissó. Un calbissó, pega un calbissó, saps? I es va quedar mirant-me, i al cap d'una estona va dir: perquè s'apega. Tota la raó, no? Vull dir, és que no va poder ser més gràfica la raó o la resposta, perquè s'apega, efectivament. Una resposta clara i senzilla i tota la raó. Clar, perquè jo un dia em vaig parar a comptar les voltes que un meteoròleg o que una persona que dona la informació meteorològica diu en un telenotícies, per exemple, les voltes que diu tormenta. Sí. I em vaig posar, quan va començar, vaig començar a contar-les. Bé, en la informació meteorològica, que dura poc, va anomenar eixa paraula 26 voltes. Mare meua. Tormenta, perquè en el nord tendremos tormentas, es referia conforme anava avançant per la península, més tormentas, 26 voltes, torna a declarar això. Clar, una barbaritat, sense adonar-nos-en. I se bombardeix al final, diguem,
cala. No? Clar, i acaba substituint les nostres paraules. I això fa, això que en diu en castellà, fa mella. Sí. Sí. I no n'hi ha altra. Vull dir, perquè els xiquets d'ara diuen, en comptes de dir la pilota cau, diuen la pilota es cau. Es cau, pel castellà. Se cae, clar. Perquè sí, és veritat que en el valencià més, no sé, de fa 100 anys no es dia es cau, es dia cau. I en el valencià estàndard normatiu no és, vull dir, està malament si tu poses es cau. Veritat, i sempre pronom sobre. El verb caure no és pronominal. Això. I qui diu el verb caure diu, per exemple, el verb callar. Tu dius calla, no dius calla't. Exacte, és un calc del castellà. Efectivament. Per què diu ara, perquè sobretot la gent més jove diu calla't? Pel castellà, clarament. No és per altra cosa. No és perquè la llengua evoluciona, és perquè la llengua està contaminada. Sí, jo el que he observat, per l'omnipresència del castellà. El que he observat ara moltíssim en gent de la meva edat, sí, que jo estic a punt de fer-ne 34, i sobretot en els xiquets, el diuen esto. En lloc de dona'm això o dona'm això, dona'm esto. Esto. I cada vegada ho sent més, Sí. I clar, intenté corregir-li igual a la meva filla, jo dona'm això, però clar, si els amiguets ho diuen, al final jo crec que acabarà dient esto, no vull, però si tot el seu voltant diu esto, sí. És que si tu dius això quedes com un outsider. Clar, que no estic a la moda, no? Efectivament, com una cosa rara, i la gent vol pertànyer al grup, per allò de la identitat col·lectiva. Clar, aquest sentiment de pertinença. En el moment que tu vas a la contra, sobretot en persones tan joves, quedes com un estrany, com un bitxo raro. Clar. I és evident que totes les llengües evolucionen, no?, amb el pas del temps de manera natural, però en el cas de la nostra ja no és tan natural, no?, perquè clar, estem sotmesos a tot aquest procés de castellanització, doncs no està evolucionant de manera natural, no?, sinó per culpa de les interferències d'altres llengües. Mira, jo vaig a anomenar-te una sèrie de paraules que estan vull dir, que s'han castellanitzat recentment. D'acord, a veure. Encía. Les genives. Sí. Calima, per la mateixa raó que tormenta. Sí. Sempre s'ha dit calilla. Quina calilla, que és aquesta boireta engroguida que tindrem estos dies precisament. Exacte. Que puja de vall d'Andalusia o del nord d'Àfrica, saps? A mi m'espanta sentir que cada volta hi ha menys gent que diu els noms dels mesos correctament. No, vindrà en julio. Quan va ser? En el mes de junio. El vi, que sempre ha sigut negre, ara és tinto. Sí. El vi sempre ha sigut negre, vi negre, saps? Clar, tens raó, jo mateixa he dit tinto. Veus? I sense adonar-me'n que abans es dia negre. El vi era negre. Confusió entre gens i res. Sí, això és un altre. Això fa por, fa por. No he dormit res. Cago en la pena negra. Gens. No he dormit gens. Vull dir, no és el mateix quantitats mesurables que quantitats no mesurables. Gens és la mesurable i res és cap cosa. Cap cosa, efectivament. La gens és que es pot mesurar, no? Gens, poc, molt... Sí, doncs això és preocupant. És preocupant perquè és un dels signes d'identitat de la nostra llengua. I l'estem perdent. Sí, és veritat, sí. Ja t'he dit, això sí, en bocairent no es diu tant, però ahir no en tinyent, la forma esta del pronom, està fent estralls. Ja t'he dit. Però així ja s'ha infiltrat també. Ja et dic, o ja el dic, que diem així, no? Ja t'he dit, ja... Clar, així es diu ja el,
amb ell. Efectivament. Però és de veres que jo ho sent, jo com vaig molt al parc, no? Tinc una xiqueta, jo també observe, no? com parlen els xiquets, i sí que és veritat que també està passant un poc com tu dius on Tinyent, ja te dic, estan dient ja els xiquets per així. Sí. Ja te dic, però és el ja te digo. I no tan xiquets també. I no tan xiquets també. El pronomen en, això sí que posa els pèls de punta. Sí. No, plàtans o taronges no tinc. No en tinc. És que és quan la forma, l'expressió correcta seria de taronges, la coma sin en fi, la tenim en la imaginació en aquest cas, de taronges no en tinc. No tinc. Vull dos. És que falta una cosa, és que clar, no sona natural. Tinc 3, vull 2. Això així. Clar, a nosaltres ens sona molt malament, que ens falta una cosa, ens falta el pronom. El pronomen, una de les coses que més ens personalitza la nostra llengua. Sí. Clar, això el castellà no ho té. I a l'hora d'aprendre italià també tenen aquest mateix pronom. Per això que el saber valencià ha sigut un gran avantatge per al qui aprèn altres llengües. Perquè aquest pas ja el tens sabut en la gramàtica. Sí, vaig anotant-les perquè és que em fa gràcia. Sí. I després ja finalment estan aquestes que ja m'he esmentat, que són caure, això és cau, quan la forma correcta és això cau, o l'expressió correcta és això cau, o callar, calla, no calla't, i en fi, només per tindre una relació de com s'està podrint, parlant així, la nostra llengua. Està en un procés de fusió al castellà, no? Alguns ja parlen de dissolució. O alguns ja parlen de catanyol o balenyol. De dissolució, d'empobriment, de macarronització. Perquè una llengua macarrònica és això. És una llengua que ha arribat a un estatus de degradació que no la fa atractiva. Jo conec un xic de Novelda que va decidir renunciar al valencià perquè està tan degradat que li fa vergonya. Quina llàstima. I tu què creus que es pot fer alguna cosa? Alguna solució? Algun tipus de política lingüística? Jo crec que sí que hi ha una solució, però no la dic perquè... Però clar, mentre continuem a l'estat en el que vivim, que és un estat plurilingüe, però clar, les polítiques plurilingües que estem tenint així no són efectives, clar, perquè a mi em ve al cap altres països com Suïssa, per exemple. Jo allí veig una situació completament diferent. Allí hi ha quatre llengües oficials. En Bèlgica. Clar, hi ha 4 llengües oficials, per exemple, en tot el país, i el romanx, no? Que és una llengua que té, crec que són 35.000 habitants, que es parla només a un cantó. Clar, nosaltres de valencià, si ens juntem amb els catalans i els de les Illes Balears, som molts més milions, i en canvi estem molt més perjudicats, no tenim aquest estatus de protecció que pot tindre el romanx en Suïssa. Jo me recorde, vaig anar de viatge una volta a Ginebra i me'n recorde que ja a l'avió, no, abans de baixar, ens van repartir unes xocolatines on posava bon viatge en les 4 llengües, en totes. I jo anava a la part francesa, no diguem a la part de Ginebra, allí no es parla romanx, però en canvi sí que tenia l'etiquetatge i tot ho tenia en romanx. Així seria impossible, impensable, no? Vindre algú de fora d'Espanya, jo què sé, l'aeroport de Saragossa, i que posara bon viatge en català, inclús en aragonès o altres llengües, no? És que no es pot comparar, no? Les polítiques lingüístiques... És a Zurich i veges si veus una paraula en francès. Cap, ni una. Tot en alemany. Tot, absolutament tot en alemany. És la part alemanya d'allí, sí. Tot. Clar, jo allí no he estat.
Tu ves d'anar a Anvers, que no és així, en fi, ens diuen que era Amberes i Antwerpen. Tu ves d'anar a la part neerlandòfona de Bèlgica i veies si trobes una paraula en francès. El convida a una paella. I clar, allí, la consciència lingüística que tenen allí no és com així, que al cap i a la fi, potser sense adonar-nos en molts, tenen el valencià com una llengua de segona, no? Si ve un immigrant, siga d'un altre país o siga d'una altra ciutat espanyola, directament es passen al castellà, no? Aleshores, clar, si la gent que ve de fora té la comoditat de que ens adreçarem en castellà, per què haurien de fer l'esforç en aprendre valencià, no? I això és el que ha passat a ciutats com Alacant, Elx, València. Tu mires 100 anys darrere i no és per a res la situació que hi ha ara en la que no es pot fer vida normal ja en valencià. Així a Bocairent, perquè per sort encara podem fer vida en valencià, però hi ha ciutats en què ja no pots anar al banc, al metge, a comprar, ja no pots. I això ja no té... hem arribat a un punt de no retorn. Jo ho veig així. Hi haurà qui per exemple, la persona que em va prologar el llibre, Maria Conca, ho veu d'una altra manera. Més optimista. És més optimista. Jo no ho veig de la mateixa manera. I m'estranya que Maria Conca ho veig així, perquè, clar, vull dir, a la vista està. Vull dir, si tens oïdes, ho has de sentir. Exacte. Com parlen els xiquets. Sí, perquè clar, encara que ara tenim valencià a l'escola, no? Però tu què penses? Creus que el model que hem tingut del valencià a l'escola ha sigut un bon model o penses que es podria fer alguna cosa des de l'escola? Jo crec que es pot pal·liar el procés de degradació, però no es pot evitar l'extinció de valencià. Ara per ara, amb les polítiques que s'han dut a terme, no està sent efectiu, no? No es pot evitar. Això bé. El valencià, la tendència, si no s'apliquen mesures molt estrictes, vull dir que en un estat com l'espanyol són impensables a hores d'ara, no hi ha res a fer. És veritat. M'ha vingut al cap, jo vaig viure un any a Elx, ja quan ja havia nascut la meva filla, i les escoles que teníem al nostre voltant, en infantil sí que s'havia implantat el valencià en tot el cicle d'infantil. Les classes, suposadament, eren en valencià, però a l'hora del pati sí que em vaig fixar que els xiquets entre ells parlaven en castellà. I encara que a l'escola, clar, en una ciutat com Elx, la majoria dels xiquets són castellanoparlants, entre ells a l'hora del pati es comunicaven en castellà, de la mateixa manera que quan van al parc, i ja veus, i a l'escola les mestres i tot feien l'esforç, entre cometes, de parlar-los en valencià. I dius, mira, i al final la llengua real, no fent servir el valencià en el seu dia a dia, amb la família, amb els amics, clar, encara que l'aprenguin a escola, ja no, estic segura que els seus fills ja no el transmetran. Mira, les mesures són... No és que siguin... Les mesures per a ralentitzar, com a mínim ralentitzar aquest procés de degradació, de deteriorament de la llengua, han de ser més valentes. És a dir, en la regió autònoma del Quebec, qui parla francès cobra més. Mira. D'això en diuen discriminació positiva. Sí. És una manera d'estimular que la gent no perda, i estem parlant del francès, que té França darrere. Sí. Recorda quan en fi, hi ha un vídeo on apareix, no sé, anava a dir de Gaulle, no sé quin president francès, quan va aterrar en l'aeroport del Quebec, va dir visca la France, no? Com volem dir, assistit jo,
I així els francòfons saben que tenen darrere a un poderós estat per a fer per la llengua francesa el que faci falta. És que això és important, saber que tens algú darrere que el recolza, que, clar, nosaltres això no ho tenim damunt i menys en la situació en la que estem ara, no? Desaparició d'oficina de drets lingüístics, etc. No tenim qui ens dona aquest suport, no? Estem un poc desemparats. Sí. Jo m'agradaria equivocar-me, però jo ho veig que cada volta és que no ja, sí, hem fet algun abans, ara ja, pràcticament tots diuen adeu, però és clar, això és només una paraula, és una paraula, és un mot només, i tota la resta, i després a mi m'agrada, no només en el lèxic, són una quantitat d'expressions que fan una llengua la fan més rica, més bella, més literària, perquè en definitiva la literatura és la bellesa de l'expressió, de la paraula, saps? Vull dir, són tantes coses, a veure si en trobo jo per així. Armar un cartapell. Que bonic. A mi em va armar un cartapell, saps? Ixe és que, en comptes de dir, ixe no para d'importunar o de... Sí. És que ixe xicot no para de tocar el testet. Mira. No para de tocar el testet. Són unes expressions. Sí. Són unes expressions i vull dir, són unes expressions que fan que una llengua siga més pobra o més rica. Sí, tota aquesta fraseologia, les metàfores... Sí, no? Són les imatges de què és capaç de produir en la nostra ment una expressió concreta. Clar. I aquestes imatges, la imatge és una figura literària. I n'hi ha tantes que s'han perdut. Sí, i al final una llengua és una manera de veure i entendre el món. Sí. No? Cada llengua viu una realitat diferent, no? Com dia Raimon, qui perd els orígens per la identitat. Per la identitat, sí. No? I al final nosaltres també estem perdent un poc la nostra identitat. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, de gent que va alçant-se des del fons dels segles, de gent que anomenen classes subalternes. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. Jo vinc de les places i dels carrers plens, de xiquets que juguen i de vells que esperen, mentre homes i dones estan treballant als petits tallers a casa o al camp. Jo vinc d'un silenci que no és resignat, d'on comença l'horta i acaba el secà, d'esforç i blasfèmia perquè tot va mal. Qui perd els orígens perd identitat. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg, de gent sense místics ni grans capitans, que viuen i moren en l'anonimat, que en frases solemnes no han cregut mai.
Jo vinc d'una lluita que és sorda i constant. Jo vinc d'un silenci que romprà la gent que ara vol ser lliure i estima la vida, que exigeix les coses que li han negat. Jo vinc d'un silenci antic i molt llarg. Jo vinc d'un silenci que no és resignat. Jo vinc d'un silenci que la gent romprà. Jo vinc d'una lluita que és sorda i constant. D'un xic de la meva edat, però clar, és un xic que està molt vinculat al camp, que no té massa contacte en els mitjans de comunicació, ni en la ràdio, ni en la televisió, ni en internet, saps? Clar, doncs ahir s'has d'apagar l'antena, no? Sí, i em diu, per indicar que volia canviar de tema, em diu, bé, mudant de raons... És fantàstica, eh? Clar, jo no l'havia sentit mai, però clar, s'entén perfectament, clar. Sí, jo em vaig quedar, perquè és que si fa no fa la meua edat. Sí. I em vaig quedar i dic, ostres, però clar, per què? Per què ho diu aquestes expressions? Pel que tu has dit, perquè està un poc... Clar, no està al marge de tot allò que empobreix i contamina la nostra llengua. Sí. Però en quedem molt poquet, això va ser una xamba que diem aquí, perquè aquesta paraula també ha desaparegut. Una xamba. Jo aquesta paraula la vaig sentir una volta a Isabel Clara Simó, per això me'n recorde. Una xamba, no? Que quina sort que han tingut. Una xamba, sí, ara sí es dia molt, la xamba, ja quina xambona. Sí, és veritat, això també ho he sentit, la xambona. A mi això, jo ara acabo de llegir un llibre de Balzac, Les il·lusions perdudes, i, ostres, m'agrada fixar-me en les paraules i expressions que a voltes utilitza qui ha fet la traducció del francès, en aquest cas al valencià. I m'apareixen totes aquestes. Un xicot. Jo, xicot, vull dir, la dic jo, però pràcticament no la diu ningú. Xe xicot, la diu molt poca gent. Ostres, quan te la veus en una traducció que ha fet un senyor del Principat i veus que ha utilitzat xicot, que ha utilitzat per dir que li han fet una mala part, quina feta m'ha passat, que l'ha sentit així. I quina feta, que en fi, això són coses que en fi, sempre seguit, ho he sentit jo, sí, mira, per així, per la Ronda Sud, sempre seguit passen cotxes, sempre seguit. I jo dic, ostres, i aquest home, que no té cap vincle així amb Bocairent, cap vincle amb Bocairent, també la diu. Sempre seguit, que és una paraula que és una expressió que jo he sentit en el meu poble. M'estime més fer això que... O un homenic. Un homenic. Hi ha homes, l'expressió que he sentit jo al poble, hi ha homes homenics i homenicacos. Jo això ja no ho he sentit. Diu, aquest home, homenic, bé, palpar-li la cara a algú. Ara el pegue una... Sí, això li palparé jo la cara, saps? Estic cansat. Sí. En fi, això és menester. Això és preciosa, sí. Això és menester, això seria menester. Doncs també, i m'alegre jo d'això, de trobar-les en un llibre que ha traduït un senyor que no té res a veure en el poble. Sí. Hi ha coses curiosíssimes. Resulta que, clar, està el fisó, no saps el que és? No. El fisó és l'aguijón d'una abella, d'una vespa. Això és el fisó. Així en Bocairent
li va pegar una fisconal, una vespa, i li va fer una ronxa, això és una altra, una ronxa. Ronxa jo sí que ho he dit. Li va fer una ronxa. Bé, resulta que el terme més usual és agulló o fibló. Sí, això es veu, aquests dos sí que l'he vist. Agulló o fibló, va, d'acord. Un dia me'n vaig anar al Rosselló i allí, en fi, hi havia una fireta allí a Perpinyà, hi havia una paradeta d'una associació cultural i editava, aquesta associació editava una revista satírica que es deia El Fisó. El Fisó. I clar, l'anagrama d'aquesta revista era una abella mostrant el seu poder, és a dir, mostrant el fisó. Mira. I li va dir, mira, jo soc de Bocairent, vull dir, al costat del Coll, valencià. I resulta que en el Principat diuen agulló, en algunes comarques del País Valencià diuen fibló o agulló, i en canvi així dieu exactament, referint-se a l'agulló, dieu fisó com a centenars de quilòmetres de Perpinyà. Sí. Va cridar molt l'atenció. Clar. Perquè jo pensava que fisó era un localisme que diem només així a Bocairent i a algun poble del voltant i punt. És tot un descobriment, I és igual que Pastorella. Pastorella en valencià és un ocell, és un pardalet. El nom oficial és cuereta. N'hi ha de dues classes, una blanca i una grogueta, és molt menudet, fan la cua així, pam, a voltes per les vores de les carreteres i això. Cuereta. Per això es diu cuereta de cua, no? Perquè maneja la cua. Sí, va movent la cua amunt i avall, no? Amunt i avall, que això és una altra, saps? Cap a baix, com que cap a baix? Vull dir, baix és un adverbi de situació, no... De direcció, clar. No, però el de direcció és avall. Hi ha moviment. Saps? És diferent. És baix, dalt, però no cap a baix. Cap avall. Sí. Sí, clar, són tantes coses que sí, en fi, d'una cosa a l'altra. Vas fent digressions. Sí, i pues, en el cas de Pastorella resulta que un dia jo em pensava que Pastorella era també un localisme i un dia llegint un article de Néstor Luján, que és un autor del Principat, article que parlava de la Cerdanya, es referia a la pastorella. Estava tot ple de pastorelles. Amb el mateix significat. És que en el mateix. Movem la cueta, vull dir, d'una manera rítmica, i jo dic, ostres, o sigui, a la Cerdanya es diu també pastorella. Que bé. I jo vaig entrar, ho vaig buscar, hi ha restaurants que es diu la Pastorella, en canvi, així es diu cuereta, així a València es diu cuereta, al Principat es diu cuereta, i això. Clar, són paraules molt concretes, no?, que quan... És tot un descobriment. Pot tindre relació amb l'origen dels pobladors que van vindre i segons l'origen van utilitzar Clar, si venien d'una zona en concret un terme o un altre, referint-se al mateix significat, significants diferents però que tenen el mateix significat. Sí, clar, això passa, m'ha vingut al cap en això dels repobladors quan el cas de Tàrbena, no? Que allí parlen mallorquí, és un cas molt particular, no? Hi ha paraules que només es diuen allí o en aquesta zona, però que també les diuen a Mallorca, no? I en canvi tenim així i hi ha una sèrie de cognoms que ho va dir el senyor Retor l'altre dia, perquè li diuen femenia és balear, igual que Montaner, Moll, tots aquests cognoms són dels pobladors que van vindre a principis del 17
per a repoblar les zones que havien quedat buides després de l'expulsió dels moriscos, saps? Sí. I, en fi, mira, tens ahí un bon recopilatori. Sí, la veritat que... Tinc el triple de les que tinc aquí. Sí, abans... Que les arreplegue en això, en fulls que reutilitze, perquè per una banda està impresa, sí, però per l'altra... aprofites, clar. Però per l'altre costat... Clar, això guardau bé o alçau bé, no? Sí, no, això ho tinc jo... Perquè això és una joia. Això ho tinc jo ben custodiat, no? Molt bé, sí, perquè abans Francesc m'estava dient que té en ment una reedició del llibre amb totes les paraules i expressions que ha estat recopilant després de la publicació del llibre, que va ser el 2018. Des d'aleshores fins ara, clar, ha anat sentint més coses i pot ser que en un futur tinguem una reedició, una ampliació, no?, d'este recopilatori. El xic este que em va sorprendre en l'expressió d'esta mudant de raons, això que dic és una hipèrbole, no? Diu, exactament no sé ben bé a què referia, li ho preguntaré. I diu, això com volem dir, si li passa o si es dona tal cosa, això li canvia hasta, entre cometes, el mode d'anar. Vull dir, imagina't que un fet concret el pot modificar fins i tot la manera de caminar. Sí, que va ser. Perquè la hipèrbole és de consideració. És bona. Sí. Això li canvia fins el mode d'anar. Saps? Molt bé. Jo encara he sentit la forma correcta de pronunciar el verb canviar. El canviar. Això si vols, t'ho pots canviar. Li ho canvies. Clar, que és de canviar en històries. Exacte. Que això és la pronúncia que ens diuen els professors de valencià, no? Canvia. És la que s'ha de dir si estàs a un examen en un àmbit, la correcta, no? La que s'accepta en l'estàndard oral valencià. Sí, que forma part de la categoria de verbs que tenen estudia, canvia... Exacte, és que acaben en ia. Que, clar, és de veres que avui en dia ja diem canvia. Amb B, que ja s'han fet betacistes, no? La V baixa molts ja no la pronunciem. Jo sí que estic intentant recuperar-la, però clar, això ja és cosa de cadascú, no? Si no tens unes inquietuds lingüístiques ja directament ho dius tot amb B i no fas aquest esforç, no? Hi ha paraules en què hem perdut dos fonemes. Cavall, per exemple. Ah, sí. La L. Vell. Ahí hem perdut en una simple paraula, que té, en el cas de vell, tres lletres, sí. Perquè la doble L és una, sí. És un sol. Ahí hem perdut dos fonemes, la V i la doble L. Sí. Perquè la gent ja no diu, sobretot la gent jove, ja no diu vell, diu vell. Com si fos una I. Un home vell. I en el cas de cavall, diu un cavall. En B i en I. En B i en I. Sí. Clar, i això és de veres que... Això ho diu la gent més major, no? És de veres que la meva generació ja ho diu tot amb la I i amb la B. Jo recorde que el professor, estudiant el batxillerat superior allí a Córdoba, el professor de llengua, de llengua castellana, dia, los valencianos pronunciáis la V. Clar, ells ja l'han perduda. No decís vino, decís vino. Sí. Això ja s'ha acabat. Ja. Ara aquesta diferència que diguem que ens identificava, que ens personalitzava, totalment. Aquesta diferència ha desaparegut ja. Sí. Perquè ara ja els joves no diuen vi i vendrà, diuen vendrà,
vi... Com en castellà, però en castellà no les diferencia. En castellà no es diferencia. I nosaltres fins a fa 4 dies sí que ho fèiem. Sí. I això també, a l'hora d'aprendre altres llengües, és que no fan la B i la V, sí que tenen aquest problema, perquè les altres llengües, no sé, l'italià, anglès, alemany, totes les diferencien. Sí. I ahí sí que s'han de posar les piles per a poder pronunciar-les bé, perquè si no estàs dient una altra paraula. Sí. Clar, sí. Així. Molt bé. I abans has dit que tu estaves fent este recopilatori, no?, apuntant-te les paraules i expressions des de que tens 18 anys, no? Havies dit? Sí, des de ben jovenet. Des de que tenia 18 anys. Són molts anys, no? I això, i és el que t'he dit adés, que també s'ha perdut, adés. Sí, i se la dia sempre la meva iaia, adés. Adés, s'ha perdut. Em recorda molt a ella, i ja no li ho he sentit. És un temps immediat. Sí. No com abans, que pot ser adés, però pot ser el mes passat. Clar, o fa un any, no? Adés és fa no res. Sí. Ho acabes de... Això ho ha dit adés. Clar, com a que ho acabe de dir, no? Efectivament. Mira per on n'ha eixit una... Ha eixit una, sí. N'ha eixit una bona, Sí. de les això, no? Sí. I després també hi ha certes com interjeccions, no?, exclamatives que jo li he sentit a mon pare, però que ja després ja no, la de toca, bé, no? Bé, sí. I encara la diu mon pare. Sí, és que, per exemple, hi ha un llibre el llibre d'Eugeni Sempere Reig, el Valencià en perill d'extinció, que és un autor d'ahir d'Alcoi, vull dir, té molt de lèxic el llibre, sí. Però totes aquestes expressions jo les... Ho has trobat a faltar? Les trobo a faltar, sí. Clar, és que això també és un aspecte més de la llengua, no? Clar, és que clar, són expressions que en molts casos són expressions literàries, són expressions riques. Clar. Saps? Mira, com això no li apanyava massa, pront el va trompicar. Trompicar es va desferdell, o li va donar curs, no? Li va donar... Sí. Pront el va trompicar, se'l va traure de damunt. Exacte. Saps que... Clar. O una altra que tinc apuntat és la de eu. No so com és, no? Eu. I això també l'he sentit, sí. O vols dir... Sí. Això traduïs el castellà a veure com queda. No es pot... ¿Quieres decir? ¿Quieres decir? Clar, ahí no t'he sentit. Això. Però qui diu ara? Vols dir això? Vols dir? Ja, jo sí de la gent jove, ningú. Jo crec que sí que la dic, vols dir? Sí. I la de eu, i se li l'he sentit també al meu sogre, i a mon pare. Sí. Jo aquesta persona, ara, no sé com, el veig més refet. Una persona que feia temps que no veus, vull dir, el veus que més cepat, no? Que està més gros. Jo l'he vist més refet, més, que això que s'eixampla, no? Sí, mira, que és una manera de dir, una bona manera de dir, per no dir-li estàs més gros, no? Dius, mira, l'he vist més refet, és que se li eixampla, no necessàriament que estàs més gros, és que hi ha persones que conforme avancen en l'edat, el tòrax, sobretot la part de dalt, se'ls eixampla, sí, que està més corpulent, no? I jo crec que aquesta expressió es refereix a més refet, més cepat. Sí. N'hi ha una infinitat. Sí, hi ha moltíssim. Per exemple, un esparver, una au de rapinya, espunta sobre l'esparver, va espuntar sobre l'estornell. Vaig veure com va espuntar. Espuntar és deixar-se caure en picat a per ell. Sí. L'espuntar.
Per exemple, una perdiu serrera és una perdiu que anava sola. Sí. N'hi havia altres, no? Era una perdiu serrera. I això vol dir que anava ella sola, és que no Ella anava... sola, anava sola. Sí. Perdiu serrera. Mira, jo també estic aprenent coses noves en esta entrevista. Els noms dels ocells, dels pardalets, xacnetes, busqueretes, safranerets, totes aquestes les tinc, perquè jo soc aficionat a la ornitologia i totes aquestes expressions i totes aquestes, tots els noms dels ocells els tinc tots ben anotats. I tinc en fi, m'agradaria fer un llibre sobre les aus de la Serra de Mariola. Que bé. Sobre les aus del Parc Natural de la Serra de Mariola. Perquè és que hi ha un llibre sobre les aus de la Vall d'Albaida, de tota la Vall d'Albaida. Ho van fer a correcuita, saps? De pressa i correguda, i resulta que es van deixar la meitat dels pardals. Quina llàstima. Se'n van deixar la gavillana, però sí. I esta no està, i aquella no està, i jo ho he viscut des de nano, vull dir, la ficció... Sí, doncs sí que estaria molt bé si tens que controles aquest tema dels ocells. La veritat que estaria molt bé si fes un llibre especialitzat en aquest tema. Des que era nano perquè anàvem a caçar-los, els barranquers i això, i mon pare caçava així diem la parà, però és el parany, no? El parany d'Abissínia, que és de l'Adio ara, això és de la família de l'Adio, i resulta que, clar, això el familiaritza, aquesta ficció el familiaritza en una terminologia específica d'activitat, però molt rica. En aquella codolla plovien els tudons, però encara que si diem turcàs, en algun dia es diria, jo estic convençut que es diria tudó, perquè ahí tens el port de Tudons, ahí en Confrides. Clar, sí. La toponímia, no, si diem l'aigua gelada, i la font freda perquè diu font freda. Clar, és que la toponímia és una mostra... La toponímia no enganya. Exacte. La toponímia no enganya. Sí. Saps? Sí. Què diu la font freda? Clar. Igual que m'ha vingut al cap la toponímia de tota aquesta zona que és ja murciana, no? Que parlen castellà, però és que clar, això donaria per a un altre programa. Sí. Però allí tens la toponímia i també els cognoms i tot, que són valencians i noms de pobles, de pedanies, de tot, que estan en valencià o que estan en castellà però valencianitzats. I per això dius, la toponímia no enganya, perquè allí es parlava valencià també. Ara ja no, però abans sí. Pues per lo que comentava ja acabem, si vols, de l'aspecte literari de totes aquestes expressions. Pues en aquella codolla plovien els turons. Imagina si n'entraven a veure que plovien, és a dir, que... Sí, com una imatge que... Imagina tu la imatge, Sí. Plovien els coloms. És preciós. El cel negrejava d'estornells. Pareix una poesia. És que és una figura literària. Exacte, sí. És una figura literària. Sí. És una manera estàtica d'expressar una visió, no? Sí. Per això jo em fixo tant en les expressions, en el lèxic per descomptat, no? Les paraules, però en les expressions són allò que diguen al pròleg, no? Sí. Quines imatges, quines metàfores, clar. Sí, això demostra la riquesa que tenim d'una llengua mil·lenària. En fi, ens acomiadem ja per avui. Moltes gràcies pel teu temps.
Per acabar, crec que el que s'ha parlat en aquesta entrevista hauria de servir com una reflexió sobre la situació en què es troba la nostra llengua, com hem arribat a aquest punt, si podem fer alguna cosa, i no es tracta de fer-nos sentir culpables ni malament per no parlar un valencià tan ric com abans, o tan autèntic. Crec que ningú de nosaltres ha fet res malament. Simplement ens ha tocat viure en un context de llengua minoritzada i ni som culpables de res ni ningú és millor que l'altre, no ens hem de sentir malament. En fi, que l'entrevista d'avui ens servisca una miqueta per a reflexionar i res, fins al pròxim programa. Adeu! Benvinguts a Radiografiem, un podcast de llengua i literatura fet a Bocairent, de la mà de Rigo i Salomé. Ens pots escoltar a Ràdio Bocairent i, com no, a les xarxes socials amb el nom de